Les organitzacions ecologistes denuncien que el Pla de Conca del Xúquer porta més d'un any paralitzat i exigeixen al govern central i governs autonòmics de Castella-La Manxa i de València voluntat política per delimitar les competències i reprendre el procés de planificació hidrològica. Denunciem aquest incompliment, aquest retras, aquesta paralització del Pla de Conca del Xúquer, que és molt greu. Cal més voluntat política per part de totes les administracions que assumisquen les seues responsabilitats públiques per a vetllar realment per l'interès general i que se reprendrà el procés de planificació aviat possible. Els ecologistes estudien denunciar aquesta situació a Europa perquè el retard del pla hidrològic està permetent situacions abusives i impedeixen la pràctica l'aplicació de la Directiva Marc de l'Aigua. La Directiva Marc de l'Aigua estableix un escenari per a resoldre els problemes hídrics i el que trobem a faltar és la voluntat política, el compromís de les administracions públiques per a complir amb els seus compromisos amb Europa i amb la ciutadania. Considerem que la situació en la qual es troba la demarcació hidrogràfica del Xúquer té rellevància comunitària i que la Comissió Europea pot considerar-ho un incompliment de la Directiva Marc de l'Aigua. Per a protegir els nostres rius i aqüífers, els ecologistes demanen la posada en marxa de mesures immediates com ara l'establiment d'un cabal ecològic mínim, l'adequació del subministrament d'aigua de boca tenint en compte les necessitats reals de la població i no l'expansió urbanística i la revisió dels drets d'usos agraris. És fonamental, primer, l'establiment d'un règim de cabals ecològics a les masses d'aigua. Hem denunciat la situació actual del Xúquer, que en el vigent Pla de Conca, des de Tous fins a la desembocadura, no té un cabal ecològic. Les concessions per a usos agraris han de revisar-se per adequar-se a les necessitats reals. És a dir, no per tindre una concessió, és una concessió per a tota la vida. Una altra qüestió que considerem molt important és que l'aigua d'abastiment a la població, l'aigua de boca, té que respondre a les necessitats reals de la població i no a les expansions o als plans urbanístics desmesurats. No solament afecta a temes mediambientals, sinó a importants sectors productius, nous sectors emergents d'agricultura ecològica, de desenvolupament rural. En funció de com s'apliqui la Directiva Marc, estos nínxols d'ocupació poden ser emergents o poden quedar en no res.